Un any, 52 setmanes, un repte fotogràfic. Aquesta setmana toca congelar el moviment. La llum, la composició, el temps, són tres aspectes molt importants en la fotografia. De fet, sempre que fem una foto, amb més o menys estona, aturem el temps per aconseguir una còpia d'allò que estem veient. Doncs el repte d'aquesta setmana va d'això, d'utilitzar una velocitat ràpida per congelar un moviment. Setmana una mica més tècnica i que ens anirà bé per treballar velocitats d'obturació altes. Jo encara no tinc pensat com encararé aquest repte, però sí que està clar que ens farà falta alguna persona, alguna cosa que es mogui. Fills, amics, una persona que passa per davant de casa corrent, cotxes, motos... Hi ha 1000 opcions de coses en moviment que podem utilitzar per congelar-lo amb la nostra càmera. A la descripció us trobareu 2 articles i un vídeo que ens donen la recepta per fer aquesta tècnica fotogràfica. Penso que no és difícil i que ens pot donar un resultat força divertit. Res més, el repte és congelar el moviment. Publica la teva foto a la xarxa social que vulguis, amb l'etiqueta projecte52foto09. Vine al grup de Facebook, qualsevol dubte que tinguis, allà és un bon lloc perquè et puguem ajudar entre tots. Publica la foto a Instagram si vols i res més, això és tot. Dona un m'agrada a aquest vídeo per donar-me suport, subscriu-te al canal, trobem-nos a Instagram, el que vulguis. Passa-t'ho bé fent fotos i atents a la setmana que ve, que no faré jo el vídeo, sinó serà un convidat que em fa moltíssima il·lusió i que ens donarà un superconsell per una de les modalitats fotogràfiques que està més de moda últimament. Ens veiem fent fotos. Adeu!